se'n va demanar llegir el manifest en contra de la guerra davant de més de 500.000 de persones a la plaça Catalunya, doncs la veritat és que va ser emotiu per mi. Però mentre llegia, jo el que sentia dins era un neguit i una amargor, perquè sabia que s'estava a punt de cometre's un crim en tota regla, premeditat. Però tot i així, encara tenia una última espurna d'esperança, no? Els Estats Units i els seus aliats, les potències, els poderosos, han aconseguit exactament el que volien. Vull dir, el projecte per l'Iraq era la destrucció. És un país riquíssim, amb potencial humà important, i podia arribar a ser un país de pes, però no interessava. I aquest projecte va continuar després de la guerra d'Iraq-Iran amb la guerra de Kuwait, després amb l'embargament criminal que va assassinar centenars de milers d'infants iraquians, i l'última invasió ha sigut com el punt final per començar un nou projecte d'autodestrucció del país. Tots els ciutadans honrats i amb un mínim de dignitat hauríem d'intentar junts resistir-nos i intentar canviar aquest sistema. Perquè quan es trepitja la dignitat d'una persona a milers de quilòmetres de casa teva, s'està trepitjant també la teva. Som una família nombrosa, som 12 germans, 6 germanes i 6 germans. Una família d'abans de la tele, no? En el propi Iraq vam haver de marxar de nord a sud quan encara eren petits. Llavors, això de moure's i de canviar de lloc sembla que sigui una cosa que vam aprendre des de petits. I avui dia, doncs, estem a la diàspora. Jo he perdut la mare i el pare i un germà, també, i mai vaig poder assistir al funeral per les circumstàncies, ni del pare, ni de la mare, ni del germà que va morir. Tampoc vaig poder assistir a cap casament dels meus germans i germanes per les circumstàncies. I per fi puc compartir una alegria amb la família, no?